Estic parlant. Tres. Tres. Aquestes màquines. Un. Un. No, tampoc. Deu ser l'accent que tinc de Girona, que no s'entén. Neus. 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 No, va, con una gente, vale. Si es de la policía, que no venga. Ah, no, és una broma, nada. Ves que tinc problemes amb internet. Sí, sí, problema, un problema amb internet, sí. Problema. Problema? Problema. Ara. Que està bo, eh? Sí, internet. Internet, internet. Internet, ara, que està, és diferent, eh? No s'entén una merda. Sí, és curiós perquè tenen clients a Catalunya però no parlen català. Ni en tots Londres, tots parlem català, ja veuràs a veure què passa.